aquesta investigació, que com veureu doncs és molt preliminar, està en curs, per dir-ho així. I com veieu, he titulat la meva xerrada així, no? La ruleta russa, no? I per què ho he fet, no? Doncs, bueno, en primer lloc tenia pensat fer un toc a la responsabilitat que tenim els científics, no? I quan parlo de la responsabilitat, me n'adono que durant tot aquest procés, des que ha començat la pandèmia, doncs hi ha hagut com una gran indústria, és a dir, científics que potser feien altres coses, de cop i volta també han volgut ajudar. Hi ha hagut com un procés social, la ciència és una activitat humana i s'han presentat doncs, molts resultats, molts articles. Ahir, per exemple, mirava quants articles hi ha a Scopus on apareix la paraula clau Covid-19 i són en només aquest any són 7.500 articles, no? O sigui, és una bestiesa el nombre d'articles i de producció científica que ha hagut al respecte, no? I moltes vegades la producció científica, doncs, hi ha una carrera, no? En què a vegades la gent publica els resultats amb les primeres dades que hi ha a l'abast, que potser no són les més bones. Això apareix en revistes molt bones per la novetat que presenta, però que anàlisis més tranquils i potser més fins després no es poden publicar en les revistes d'aquest nivell perquè, diguéssim, algú ha corregut més. Dic que hi ha com un procés social. Però, en tot cas, clar, els científics som responsables, no? de com diu aquest ecòleg, no? Quan parlava de la contribució de MacArthur a l'ecologia, som responsables de la veritat, el coneixement, la saviesa i el que jo he traduït per l'enteniment, no? I la veritat està fora, és el que coneixem, o sigui, és el que és, com diu ell, no? I el coneixement és allò que sabem de la veritat, no? I la saviesa és ser conscients que el coneixement que tenim sempre és imperfecte, no? I això, per exemple, fins i tot des d'un punt de vista personal, doncs, no sé, jo, per exemple, era d'aquells que pensava, oh, no, mira, és que això del Covid és com una grip, no? I ara, doncs, un s'ha d'autocorregir davant les evidències, no? Perquè resulta que no és com una Covid, sinó que és com la ruleta russa, no? Llavors, i finalment, diguéssim, ja allò que ens ha unit al voltant d'aquesta taula de discussió o d'aquestes sessions de discussió al voltant de Covid-19, que és l'interès en utilitzar tot aquest coneixement que hem anat adquirint al servei, no? de guiar millor les nostres accions, no? És a dir, de proveir d'eines que permetin controlar aquesta malaltia, no? Llavors, clar, quines evidències tenim que Covid és com la ruleta russa? Bé, té una mortalitat associada, però com presentava la primera ponent ahir, a qui li enganxa, pues és una fracció molt petita de tota la gent que pateix la malaltia, no? És com, ara bé, tenir la irresponsabilitat de no prendre mesures preventives és com jugar la ruleta russa. Veieu que, si veieu aquest vídeo, veieu la irresponsabilitat dels jugadors, no? En aquest curt que aquí he posat, no? I bé, això simplement és
de quina, quin grau o quina és la probabilitat de morir per Covid-19, no? En relació a les causes de mortalitat habituals o de la mortalitat basal habitual, no? I jo que, per exemple, parlava, no, bueno, és que és com una grip, no? A l'inici de tot això, pues les dades demostren que la mortalitat associada pues és d'un 50 a un 100% superior. Doncs estava explicant que per què és una ruleta russa, no? És a dir, la gent es pot contagiar i només alguns pocs tindran la mala sort de tenir moltes complicacions i fins i tot morir, no? La següent la veieu? Ara que l'he passat, he passat a la següent slide. Perfectament. Això es Perfecte. veu perfectament, gràcies. Doncs això és l'evidència que tenim que aquesta malaltia no és una grip, és més greu que una grip, no? Això és la mortalitat basal al llarg de l'any. Veieu que la gent tendeix a morir-se més a l'hivern, en els mesos freds, que no pas a l'estiu, llevat que hi hagi algunes onades de calor, com la del 2003, no? Això són dades de tot el segle XXI i aquí es veu que quan tenim estacions de grip molt bèsties, com la que va haver el 17, el 2005, molta gent que trobes pel bar et diu, no, és que la grip del 2005 va ser molt forta. Sí, però la mortalitat associada a Covid és encara més forta, d'un 50 a un 100% més forta que la d'aquelles grips, no? Llavors, certament, aquesta idea de que el Covid-19 és com una grip, doncs ens l'hem de treure del cap. És a dir, cal utilitzar totes les mesures que tinguem al nostre abast, preventives, així com utilitzem el cinturó de seguretat, utilitzar totes les mesures preventives per evitar els contagis, no? Aquesta slide que ha compilat el meu estudiant de doctorat, que justament és el primer doctor virtual que conec, perquè va defensar la seva tesi fa 2 setmanes, no? I donarà aquests 3 mesos que venen un cop de mà en aquest projecte, ha compilat aquestes dades on es veu el que està succeint a la regió sanitària de Lleida, no? Són dades fresques, per dir-ho així. I això també, segurament en zones on, per dir-ho així, com pot ser la regió sanitària de Girona, on els casos i la primera fase de l'epidèmia no va ser molt important, és més possible que hi hagin aquests rebrots, aquestes repuntades de la malaltia, no? Jo li vaig comentar que presentéssim dades de les comarques, d'algunes comarques, algunes que ens interessen a nosaltres, perquè vivim aquí a Blanes, no? I aquí teniu com van els casos, diguéssim, bruts, tal i com els publica la Conselleria de Salut, no? Com he dit, en aquesta xerrada jo em volia centrar o explicar una mica quines són les fonts d'incertesa, no? En les dinàmiques d'infecció, com és Covid-19. I com veureu, faré servir l'exemple l'exemple que he posat de la ruleta russa per explicar que la primera font de variabilitat, d'incertesa, és que els processos d'infecció són events discrets. Tenim un número d'individus discrets, tenim
la possibilitat d'un contacte que es produeix o no es produeix amb certa probabilitat. Això és el que anomenem l'estocasticitat inherent del propi procés d'infecció, no? Però a la vegada tenim un desconeixement en els paràmetres, ja sigui perquè els mesurem mitjançant altres mètodes i l'error que cometem en la mesura es propagarà si utilitzem aquest paràmetre en els nostres models per fer prediccions, o bé perquè el desconeixem i les pròpies dades del nostre... fem servir dades i el nostre model per fer una inferència del valor del paràmetre i això també introduirà una incertesa en les nostres prediccions. Però a la vegada els paràmetres no només els desconeixem, sinó que sabem que tenen una distribució heterogènia a la població, no? A més, molts paràmetres que prenem com constants en els nostres models tenen una variabilitat que està induïda per l'ambient. I, finalment, hi ha una font d'incertesa que sovint és la darrera que s'analitza, però potser la més important, que és que l'estructura dinàmica que estem utilitzant i que estem implementant com un model matemàtic, pues segurament no la coneixem del tot. Hi ha una, diguéssim, incertesa associada a l'estructura del model. Això és molt clar, per exemple, en si hem de considerar que el nostre model inclou un procés que seria pèrdua paulatina de la immunitat o no, no? I llavors estudiar com les nostres prediccions depenen i són robustes o no a totes aquestes estocasticitats és molt important, no? Al capdavall, les nostres teories sempre tenen un punt de teoria efectiva. Fan assumpcions, fan hipòtesis que sabem que no són estrictament certes, però ens són útils després per fer prediccions si tenim en compte d'avaluar totes aquestes fonts d'incertesa, no? Sobre el joc de la dinàmica de la ruleta russa, em permet introduir molt bé què és això de l'estocasticitat inherent, no? Suposem un joc, no?, on tenim en individus que es mouen a l'atzar dins d'un espai confinat, no? I quan es troben dos a dos, hi ha una trobada, un individu troba un altre, i llavors juguen el joc de la ruleta russa i un es pot morir amb probabilitat P, no? Depenent de com hagin acordat jugar el joc, si jugues tu, després mous tot el revòlver o no el mous, doncs aquesta P serà diferent, però hi ha la probabilitat que si juguen al joc els dos acabin vius o un d'ells es mori, no? Llavors, l'estat del sistema quedaria ben descrit per aquesta variable N que representaria el número d'individus vius en un temps donat. I la dinàmica és ben senzilla. Tenim dos individus que quan es troben hi ha certa probabilitat que un d'ells es desintegri, no? Com a resultat de jugar al joc, no? Fixeu-vos que aquesta taxa beta és com el número d'individus que un individu en concret es troba per unitat de temps, no? Si n'hi ha encara molts individus en el sistema, pues, per això hem posat aquesta densitat, que és N sobre N, o sigui, número d'individus que encara hi ha respecte al nombre total, que, perquè a mesura que en queden menys, aquesta taxa es va ralentint, aquest procés es va ralentint, no? En la dinàmica estocàstica, per tractar el fet que aquest procés és discret, utilitzem aquestes probabilitats de transició, no?, que he representat aquí. I si volem descriure aquest procés mitjançant una dinàmica determinista,
definim una densitat, número d'individus que encara hi ha respecte al total, i amb això podem descriure o bé utilitzar un model determinista, que en aquest cas s'assembla molt a una desintegració radioactiva. De fet, els individus es desintegren, però quan es van trobant dos a dos. No? Per tant, la solució no és exponencial, sinó que és d'un altre tipus. Aquest tipus de variabilitat introduïda pel caràcter discret dels individus i el caràcter discret dels events és el que he anomenat estocasticitat inherent i es pot tractar perfectament pues, construint una equació, diguéssim, per la probabilitat de tenir N individus encara vius, diguéssim, a temps T. No? I aquí utilitzaríem, simplement per un compte de la vella, construïm aquesta probabilitat, com evoluciona aquesta probabilitat i, donada una condició inicial, podem saber, o sigui, en comptes de seguir una densitat, seguim una probabilitat en el temps, no? Com veieu, és curiós perquè aquest procés es pot resoldre del tot i això no acostuma a passar quan, diguéssim, les taxes apareixen productes del tipus n quadrat, però en aquest cas es pot resoldre del tot perquè en la primera equació, quan tenim n individus, n grossa, no? Encara no s'ha produït cap event, pues aquesta equació es pot resoldre simplement, ens dona aquesta exponencial d'aquí i després, com que la següent equació ja tenim la solució de la primera, pues ens permet resoldre l'equació per n menys 1 i així successivament, no? Però jo em vull centrar aquí en que s'entengui bé un element que és fonamental per després ser capaç de simular de manera exacta aquestes dinàmiques, no? Hem dit que la probabilitat que encara no s'hagi produït cap event a temps T està donada per aquesta exponencial, on si us hi fixeu, aquesta taxa que he posat aquí seria la taxa que en el sistema passi alguna cosa, que és que hi hagi la primera mortalitat, no? Per tant, si definim, diguéssim, un temps estocàstic o una variable estocàstica T, la probabilitat, i a temps T encara tenim N individus, vol dir que el primer event encara no s'ha produït. És a dir, que la probabilitat que passi el primer event és major que T. No? I llavors, 1 menys aquesta exponencial és la probabilitat que aquesta variable aleatòria prengui el valor menor que T. És a dir, en realitat, tenim que el temps al qual passa el primer event es distribueix com una, té una distribució exponencial, no? I això és fonamental, és la idea fonamental del algoritme de Gillespie que s'utilitza per simular de forma exacta i tenir en compte tota aquesta variabilitat inherent o demogràfica que també s'anomena, no? Llavors, quan es fan servir, diguéssim, dinàmiques del tipus pues susceptible, infecciós i recuperat, també es poden simular aquestes dinàmiques. Aquí, per exemple, hi ha aquesta simulació estocàstica. Les simulacions estocàstiques tenen característiques que no es poden recuperar amb una dinàmica determinista, que seria aquí el vermell. Per exemple, les simulacions estocàstiques tendeixen a fluctuar al voltant de la mitjana, no, no tendeixen a un valor constant. No? I aquestes fluctuacions seran grans o petites depenent de la tendència o de com de prop estiguem en l'espai de paràmetres
com d'inestable, com de prop estem d'aquestes fronteres d'inestabilitat. I, per tant, el valor dels paràmetres ens diu si una malaltia tendeix o no a crear epidèmies molt grans, a fluctuar molt d'un any per un altre. No? Aquest model ja va ser discutit ahir. Jo l'he inclòs, el tenia aquí inclòs, i el repassarem. Fixeu-vos que en el joc de la ruleta, o sigui, s'assembla molt, hi ha també en el nostre model la manera com els susceptibles es van perdent, doncs és a través també d'una taxa de contacte, i llavors és una taxa de contacte que està pesada per la probabilitat de trobar un infectat. I hi ha una, el que s'anomena una taxa per càpita a la qual els susceptibles van desapareixent, que és la força d'infecció, que aquí l'he reescrita perquè interessa normalment que en aquestes equacions aparegui, per una banda, la taxa de contacte i si es dona un contacte que aquest sigui infecciós, la infecciositat de la malaltia, que no serà la mateixa d'una malaltia o una altra. És a dir, que per una banda tenim el moviment dels individus, que és independent de la malaltia, que seria aquesta beta barret, i per altra banda la infectivitat de la malaltia, que és el que transforma, diguéssim, el que fa que la malaltia vagi passant d'un individu a un altre. No? Llavors, a l'inici de la malaltia, podem suposar que tots els individus són susceptibles, no? Per tant, la dinàmica dels infecciosos segueix un exponencial, no? I com ahir comentàvem, pues, té una solució senzilla i és la solució de l'expansió exponencial inicial de la malaltia. I el que és, diguéssim, més, podríem dir, espectacular, és que un model tan simple va permetre descriure molt bé com han crescut aquestes malalties a l'inici. Jo crec que si no hagués estat pel fet que la dinàmica de transmissió és molt senzilla, no hauríem tingut tants i tants articles a l'inici fent bons ajustos d'aquestes dades. I un d'ells és aquest, que es va publicar a Science i que utilitza aquesta aproximació tan senzilla per veure com les mesures que en aquest cas Alemanya prenia per disminuir els contactes influïen en com, diguéssim, l'expansió de la malaltia, aquest pendent que quan expressem aquesta exponencial en logaritmes en l'eix vertical, llavors podem ajustar-hi una recta, doncs aquest pendent anava, diguéssim, fent-se cada cop més pla. Això, per exemple, des del punt de vista més estadístic, altres investigadors ho han vist també que era exactament el que es produïa amb les dades de Madrid. I a mesura, això són diverses mesures, el lockdown, etc, i que això introduïa, diguéssim, un aplanament de la corba, és a dir, el pendent en escala log-temps, pues es anava fent cada cop més petit. No? Llavors, la R0, no? En realitat depèn d'aquests tres factors, que és aquesta beta barret que he comentat, la taxa d'encontre, aquesta infectivitat, que depèn de la malaltia, i la durada de la infecció. La durada del temps que un individu està infecciós, no? Que, com sabem, en Covid-19 hi ha aquesta transmissió de la malaltia fins i tot abans d'estar clínicament malalt, abans de presentar símptomes, i això fa que sigui una malaltia difícil de controlar. Una aproximació, diguéssim, molt, podríem dir, de primer ordre, a l'R efectiu, a mesura que van disminuint aquests susceptibles,
a cada infecciós li costa més de trobar un susceptible, no? Per tant, una mesura senzilla de la R efectiva és la que veieu aquí en l'equació de baix, no? De moment bé, no? Es veuen les... Tot bé, no? Perfecte. Vale. Perfecte. Llavors, hem vist en aquest exemple de la ruleta russa, no? Que els processos, les dinàmiques, es poden, diguéssim, aproximar mitjançant sistemes dinàmics, mitjançant equacions deterministes, però també podem incloure aquesta estocasticitat inherent i fer una aproximació estocàstica a la dinàmica, no? Però, en realitat, quan he parlat de la ruleta russa i he esmentat l'algoritme de Gillespie, en realitat, aquestes dues aproximacions fan una sèrie de supòsits que en realitat són els mateixos, és a dir, els individus es caracteritzen tots per tenir el mateix número de contactes i, a més, tots ells són iguals, tenen la mateixa probabilitat de recuperar-se, és a dir, no hi ha heterogeneïtat en la població. Si nosaltres volem incloure aquesta heterogeneïtat, hem d'anar a models, diguéssim, que s'anomenen models basats en agents, no? Llavors, aquí us he posat una sèrie de vídeos a YouTube on veureu, diguéssim, una selecció per mi del que són els millors vídeos sobre com s'han aplicat els models basats en agents en el context de Covid-19, no? Finalment, aquí us he posat la pàgina de Mosquito Alert, no? Perquè el nostre centre, el CEAP, liderat, o sigui, tenim un projecte que anomenem Mosquito Alert, que lidera el Frederic Bartomeus, i que preté, o sigui, la nostra pretensió és estar preparat a l'hora de, o sigui, pel risc que tenim de malalties que estan transmeses per mosquit, no? I de fet aquest va ser l'origen de tota aquesta feina que de nou quan va començar Covid-19 vam començar a fer. És a dir, ens vam interessar per Covid-19 perquè estàvem ja treballant en malalties infeccioses, en aquest cas transmeses per mosquit. Però la idea d'alguna manera és utilitzar tot el que aprenem en Mosquit-19 també en Covid-19, també en malalties transmeses per mosquit. Llavors, si parlem de Covid-19, és una malaltia que és una zoonosi en ratpenats i que aquest contacte dels ratpenats amb els humans ha fet que aquest virus hagi pogut travessar la barrera entre les espècies. Això, en realitat, és molt poc freqüent. De fet, l'altre dia estava escoltant la xerrada d'un col·lega, Andy Dobson, de Princeton, i aquí ens presentava dades sobre quants, diguéssim, virus passen als humans, diguéssim, el número acumulat de vegades en què s'observa que un virus ha passat als humans. La majoria de les vegades, pues, no, el nostre sistema immunitari, pues, precisament com que és una espècie que no està, no, adaptada a nosaltres, pues, la podem atacar bé, la controlar bé i no hi ha cap problema. Però en alguns casos, com són aquests
que aquí hem assenyalat, el cas del Zika, el cas de la SIDA, el SARS i del Covid-19, pues, hi ha el perill que aquestes malalties es tornin epidèmiques, no? Però, de nou, les vegades que estem, diguéssim, entrant en contacte amb virus que no són pròpiament humans, que viuen en animals, si són zoonosis, i les vegades que es produeixen events de contagi amb virus d'aquests, doncs és molt més gran i ell parlava de que és un event que succeeix almenys 2 vegades l'any, no? Aquesta, més o menys aquesta taxa. També és curiós recordar que la primera vegada que es va detectar o que es va descriure un virus va ser a començaments del segle XX, no? el 1899. Que tenim com més de 100 anys de recerca en virus i és bastant espectacular veure tot el coneixement que hem anat acumulant, no? Llavors, clar, conèixer la biologia de la malaltia és molt important per incorporar elements d'aquesta biologia en els models i en les dinàmiques que creiem que ens poden ajudar a tenir millors prediccions, per exemple, o millors estratègies de control, no? Una cosa que pocs models tenen en compte és la dinàmica dintre de cada persona, no? El que en anglès es diu within host dynamics, no? Que és el que en realitat acaba determinant aquesta infectivitat, perquè la càrrega vírica de cada persona pues, evoluciona al llarg de la malaltia i determinarà si aquesta persona és molt o poc contagiosa, no? O sigui, que hi ha un punt d'atenció i tota una línia de recerca a fer models epidemiològics que incorporin també la dinàmica dintre dels hosts. Que això s'ha fet, no he vist encara gaires articles publicats en Covid-19 en això. Llavors, el model que nosaltres estem treballant és un model semblant a aquest. És un model que deriva del model susceptible infecciós i recuperat que he presentat, però que té en compte que els infecciosos tenen diversos graus, podríem dir, de gravetat, no? Poden ser des de simptomàtics a presentar símptomes molt severs i fins i tot morir. I en concret, el model que nosaltres hem implementat és aquest. És un model que hem estat també discutint i que tenim resultats preliminars amb el grup del Tomàs Lázaro, el Toni Guillamont, Lluís Alcedà, de l'UPC, que per cert em sembla que alguna cosa tenen a veure amb que jo estigui parlant aquí ara amb vosaltres. I aquest és el model, un dels models que estem fent servir en el projecte que descriuré una mica quines són les línies bàsiques del projecte Covid-19 que està liderat pel Frederic Bartomeus i pel José Ramasco a l'Institut de Sistemes Complexos de Mallorca, no? Llavors, un dels models que estem analitzant és aquest, no? En aquest model veieu que seguim amb aquesta idea que els infecciosos amb certa probabilitat poden tenir símptomes més greus o poden passar com a asimptomàtics, no? Clar, els asimptomàtics al començament no els detectàvem, però alhora, en el moment en què s'han començat a fer tests, els hem començat a detectar. Per tant, en el model hem inclòs aquest procés que és de detecció
d'asimptomàtics controlat per una taxa que en aquest cas és una taxa que no serà constant en el temps, és una taxa que a l'inici era zero i després haurà anat pujant, no? I per l'altra banda, doncs els que tenen la mala sort de desenvolupar símptomes forts, van a l'hospital, són comptabilitzats, per tant, com a casos hospitalaris, no? I alguns desenvolupen símptomes tan severs que tenen fins i tot doncs, la probabilitat de morir, no? Sobre aquest model no presentaré encara cap resultat, però sí que vull dir que és un model que el tenim implementat, diguéssim, des d'un punt de vista metapoblacional. És a dir, que nosaltres considerem cada regió com si fos una localitat o cada... Ho podem analitzar a diversos nivells de municipi, província, comunitat autònoma, no? I llavors aquestes localitats estan connectades per migració, no? A més, considerem que hi ha dintre de cada localitat diversos compartiments que hem anomenat grups d'edat, però que també podrien ser grups d'altre tipus, no? Per exemple, els treballadors de serveis essencials que es mouen i són de risc i la població, diguéssim, que es queda a casa perquè són gent retirada, no? És a dir, tenim, per tant, aquests dos tipus de, per una banda, les localitats i dintre de cada localitat la població és heterogènia. És a dir, introduïm heterogeneïtat en els paràmetres d'alguna manera. És a dir, ja no estarem considerant que tota la població està descrita, tots els individus, per la mateixa taxa de contacte, sinó que introduïm d'aquesta manera, mitjançant un sistema dinàmic, heterogeneïtat, almenys tenint en compte que els paràmetres depenen de cada grup, no? Aquest model que estem analitzant, com us comentava, és un dels models que estem analitzant en aquest projecte, no? És un projecte que s'ha centrat en l'estudi a temps real de la mobilitat humana, no? Hem passat unes enquestes per conèixer millor quines són aquestes taxes de contacte entre les diverses edats i així. I tenim, en realitat, com a mínim dues implementacions diferents, una mica amb la idea de ser capaç de fer una cosa que s'anomena ensemble modeling o ensemble prediction. És a dir, exactament quina és l'estructura de la dinàmica de Covid-19 no la coneixem. Per tant, la manera d'intentar veure com aquest desconeixement es tradueix en incertesa en les prediccions és utilitzar diversos models i fer predicció amb tots ells i al final donar una incertesa en les prediccions associada als diversos models, no? Una mica, com sabeu, com es fa quan s'intenta predir el clima. No és el resultat de la predicció d'un model, sinó és el resultat de la producció de diversos models. Això també és una cosa, diguéssim, que no he vist encara massa en la literatura, no? Algunes dades, si aneu a aquesta pàgina, que és una pàgina web gestiona l'Institut de Física Interdisciplinària i Sistemes Complexos i a Mallorca, no? I ells han anat seguint quin ha estat el canvi en la mobilitat dels humans, no? A mesura que a l'inici, per exemple, hi havia reduccions en la mobilitat molt, molt gran
però a mesura que el temps passava, la gent tornava a moure's com habitualment, que és exactament, en el fons, el que està passant ara, no? Llavors, una de les grans incògnites que hi ha en l'intent de predir i controlar Covid-19 és què passa amb la immunitat, no? Perquè tots els models que jo he vist consideren que aquesta immunitat pues, és per sempre, no? Els immunes es recuperen i ja no poden contraure la malaltia, no? Aquest tipus d'immunitat detectada per tests serològics, com veieu, és d'un 10% i està lluny del que s'anomena aquesta immunitat de grup, no? Que volta pels valors del 60%. Però compte, aquest 60% es basa en estimes, en models, diguéssim, que no consideren l'heterogeneïtat de la població, no? És a dir, un dels resultats preliminars que tenim dels anàlisis que hem fet és en el moment en què la població la considerem d'una forma heterogènia, amb aquestes classes que hem dividit, la immunitat de grup baixa i pot baixar fins a valors d'un 40%. No? De fet, fa poc a Science va sortir un paper publicat per Tom Britton, on precisament estudiava un model més senzill que el nostre, on es veia clarament que a l'introduir heterogeneïtat poblacional la immunitat de grup baixava. I en aquell baixava sobre valors més o menys d'un 40%. No? És un resultat, per altra banda, conegut. No? És a dir, hi ha un treball que ja és de principis del 2000, d'Alessandro Vespignani i Romualdo Pastor, on ensenya que si bé és cert que si nosaltres fem una vacunació d'una malaltia infecciosa haurem de vacunar aquell 60% que és la immunitat de grup, si aquesta malaltia es transmet en una xarxa de les que s'anomenen scale-free, és a dir, molt heterogènia en el número de contactes, i fem una vacunació localitzada en aquelles persones que tenen més contactes, vacunant un 2%, ja tenim controlada la malaltia, no? És a dir, realment l'heterogeneïtat treballa a favor nostre. I a més treballa a favor nostre perquè precisament aquells que tenen una activitat social més gran són els primers que estan fora del sistema, perquè passen la malaltia i queden immunes, no? És a dir, el propi creixement exponencial inicial degut a que hi ha individus que són, diguéssim, el que s'anomena super spreaders, no? Pues, treballa a favor nostre perquè farà que arribem abans a poder controlar la malaltia, no? És a dir, que d'alguna manera això són, podríem dir, bones notícies, no? I l'última part de la meva xerrada la vull dedicar una mica a fer la reflexió següent. L'emergència de les malalties infeccioses, aquestes zoonosis que travessen la barrera específica i que tenen el potencial de tornar-se pandèmies, no? Aquests events succeeixen sobretot en zones de molta degradació ambiental. Hi ha estudis que demostren que, per exemple, Ebola és una malaltia associada o que es produeix en aquesta frontera, no? En zones, diguéssim, Àfrica, tropicals, hi ha molta deforestació
I allà, en aquesta frontera de degradació, on no hi ha l'espai pristí, ni tampoc totalment humanitzat, en aquesta frontera, aquestes fronteres són punts calents d'emergència de malalties infeccioses. No? I si... aquí, per exemple, he apuntat, diguéssim, com ha estat el nostre creixement dels humans al planeta Terra, no? I l'he volgut comparar amb com és el creixement d'un bacteri, no? D'una població bacteriana en una placa de Petri, no? Perquè si existeix una intel·ligència superior a l'univers, per dir-ho així, és a dir, existeixen altres mons i altres intel·ligències estan observant la nostra Terra, segurament veuran que alguna cosa està passant, algun desequilibri està passant, no? al nostre planeta. No? Perquè en molt poc temps hi ha hagut canvis brutals que estan associats a l'expansió d'aquesta espècie, Homo sapiens, no? que és una espècie oportunista i que ha après a dominar i posar al servei el seu entorn, al servei del seu propi creixement, pues, ho ha après a fer això molt bé i està creant, està desplaçant d'una manera brutal les altres espècies al planeta. No? Llavors, segurament l'emergència d'aquestes malalties està associada a aquesta degradació, a la manera, no tant al número de persones que hi ha a la Terra, sinó a la manera com s'ha produït el creixement. No? Tornant a citar l'Andy Dobson, hi ha hagut tota aquesta preocupació pel Covid-19, però diguéssim el que ens ve en els pròxims decennis com a gran repte continua sent com gestionarem, diguéssim, el canvi climàtic i com serem capaços d'alguna manera de gestionar altres maneres de viure que no comprometin d'alguna manera el resta de la biosfera, no? I també citant una diapositiva, un slide que em va agradar molt de Xavier López Labrador, que és una cita de Darwin, no? Que quan una espècie augmenta desordenadament en un període curt, que és exactament el que ha succeït en el nostre cas, en el cas d'Homo sapiens, no? Sovint apareixen epidèmies. No? Hi ha, per acabar, una altra cita que és d'un llibre del 2002, però que realment amb això de la Covid-19 té una altra vegada molta actualitat, no? Perquè és un llibre sobre canvi ambiental, clima i salut, no? Jo he incidit en el fet que si nosaltres només mirem Covid-19, sembla que aquí tenim només una malaltia infecciosa que cal d'alguna manera controlar. Però si prenem una visió més àmplia, veiem que l'origen d'això segurament està en com hem tractat, diguéssim, la biosfera, com ha crescut l'espècie humana durant els últims mil·lennis. No? I això és el que posa de manifest aquesta cita d'en Richard Levins, que comença el seu capítol, que és un capítol molt interessant, sorpresa, no linearitat i dinàmiques complexes, no? Dient que bueno, les ciències, les sorpreses en ciències són inevitables, sempre n'hi ha. Per exemple, trobem que els pesticides incrementen les plagues, els antibiòtics poden crear patògens més perillosos, la tecnificació de l'agricultura crea fam i el control de les inundacions condueix a inundacions que poden ser encara majors. No?
Llavors, el que us comentava de tenir una visió el més àmplia possible, no? És a dir, la majoria d'aquestes sorpreses podrien evitar-se si analitzéssim els problemes en un context més ampli, no? I amb això acabo. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies, David. Passo a fer-te les preguntes que han anat enviant. Anna diu, pregunta si existeix alguna similitud entre els casos d'abril a Barcelona i juliol a Lleida, per exemple, respecte de la temperatura. I diu que estaria bé saber-ho per tal de poder trobar les similituds de les corbes entre regions sanitàries. Doncs no ho sé, però caldria estudiar-ho. I, de fet, sabem com podem estudiar i com podem utilitzar aquests models per introduir el que he comentat. Hi ha una variabilitat que està associada a aquells paràmetres, no són constants, sinó que depenen d'aquestes variables ambientals. Però no hi ha cap problema en construir models on s'analitzin i es testegin diverses dependències. I, a més, sempre tenim el model basal, l'absència de dependència. Això serien com models no lineals generalitzats, no? Que això és una cosa que s'analitzarà cada cop més. Però no hem fet l'anàlisi encara. Molt bé. I el Xavier Mora et demana si el model detallat que has comentat té molts, a moltes os, paràmetres. Es pot pretendre estimar el valor de tots ells a partir de les dades? Fins a quin punt l'estimació seria fiable? Aquí el que és interessant és que primer, és important, o sigui, tenim eines estadístiques que ens permeten saber quina fiabilitat té la nostra predicció, no? I quines són? Primer, aquests paràmetres els hem de mesurar, mesurar de forma independent. Llavors, evidentment, aquestes mesures independents dels que puguem, no? Doncs tindran un error. I això seran com distribucions a priori, és a dir, quin és el nostre coneixement a priori que tenim del paràmetre, no? I després podem saber fins a quin punt les dades ens informen sobre cadascun dels paràmetres i modifiquen aquest coneixement que teníem, no? Això és el fonament de l'estadística bayesiana. I un cop tenim aquestes distribucions a posteriori, podem elaborar, prediccions on anem mostrejant aquestes distribucions i fem una predicció per cadascun d'aquestes configuracions paramètriques per veure com la nostra predicció, és a dir, com aquesta incertesa que tenim en aquests paràmetres es tradueix en una incertesa en la predicció. I certament, normalment hi ha molta incertesa, però aquí és on ens hi estem barallant i aquí és on jo no he volgut presentar encara cap resultat. Perquè d'incertesa n'hi haurà i aquí l'art serà o és avaluar quina és aquesta incertesa. I sabem, per exemple, que les incerteses en els temps en què es produeixen les coses són molt més baixes que en el pic, o si n'hi haurà molts pocs, o sigui, en la intensitat del rebrot. O sigui, podem predir millor els temps que les intensitats, no?